Ja fa 5 anys que el Museu del Joguet de Catalunya de Figueres celebra jornada de portes obertes coincidint amb la Diada de Reis. 7 hores amb entrada gratuïta per tots aquells que volen recordar la seva infantesa o la dels seus familiars. Un d'ells ha estat l'exalcalde de Roses i expresident de la Diputació, Carles Pàramo. El museu, inaugurat l'any 1982, exhibeix més de 4.000 peces, algunes d'elles de personatges de diferents àmbits. Molts i molts joguets d'aquests que tenim, que es posem aquí dintre les vitrines i que els han portat a diferents persones, van començar a ser joguets, precisament el Dia de Reis. I per això ens sembla, i ja comença a ser una tradició, perquè fa 5 anys que ho fem, el Dia de Reis, doncs, els joguets inviten els nens. Els protagonistes no són els visitants, sinó que realment són els joguets del museu. I és per aquest motiu que fem una jornada de portes obertes, sempre com la Diada de Reis. Fins l'1 de febrer, a més, la sala oberta del Museu del Joguet acull l'exposició temporal Robots i Robots, estranyes i fascinants criatures. Alguns han aprofitat per portar-hi de visita els seus propis robots. Aquesta exposició té un nom així com una mica potser xocant d'entrada, perquè diuen robots i robots. Què ens donen? 2 plats? Doncs sí, en donem 2 i més, perquè el món de la robòtica és molt ampli. Una cosa són els robots de joguet, però hem volgut convidar, doncs, a l'hora de fer aquesta exposició a la Universitat de Girona, que hi ha un centre de recerca de robòtica impressionant i que, a més, fan unes peces que han participat a concurs anuals i han guanyat campionats de futbol, peces robòtiques fetes per aquesta gent, no? Entre altres coses. I, a més, hem aprofitat també, entre els robots i robots, d'ensenyar bastanta documentació del centre de documentació del museu sobre robots. Ah, sí. Ah, sí. Ah, sí. Ah, sí. Ah, sí. Quan ho veiem, perquè si no ja no arriba ni...